Bona nit, són les 9. Avui s'ha tancat una ràdio i una televisió a València. El Canal 9, doncs, ja és vell. La mala gestió dels seus administradors han dut un canal públic al desastre i ara ho paguen els treballadors i els contribuents. Una de les comparacions més indesitjables és la que va fer el president de la Generalitat Valenciana, el senyor Fabra, quan va dir que per tal de mantenir l'ensenyament o la sanitat potser calia treure's al damunt un mitjà de comunicació. En realitat, una televisió pública sempre és incòmoda perquè té la tendència a dir sempre la veritat i la veritat no agrada gaire al poder. Però al senyor Alberto Fabra se li hauria de recordar que una televisió pública no és mai un caprici, sinó que és una necessitat. Mentre un hospital cura el cos, la televisió i la ràdio pròpies són tan necessàries com qualsevol altra cosa. Ara es diu que no hi ha dret, però no hi ha dret ni ara, quan la tele s'ha tancat, ni tampoc abans, quan es va fer servir Canal 9 com una institució titella del poder. És un privilegi comptar amb uns mitjans de comunicació que estan lliures de la pressió econòmica dels amos, però també seria un motiu de satisfacció comptar amb uns mitjans públics lliures d'ingerències polítiques. Què passarà d'ara endavant? Es tanca Canal 9 i el País Valencià es queda sense la veu de la gent que alimenten la seva pròpia informació. Potser algun dia Canal 9 tornarà a obrir les seves càmeres, però mentrestant massa coses s'hauran perdut en aquesta inesperada travessa del desert informatiu que ara comença.